Que hem treballat molt i hem lluitat molt per tenir un local com aquest i que ara que el tenim el que volem és que sigui tan vostre com nostre i que sigui un local obert a tothom. El compromís de continuar treballant en els projectes que tenim per davant i sobretot en clau de cohesió i en clau de no deixar que discursos xenòfobs i feixistes puguin fer-nos mal com societat. Però venim de lluny, i veig l'Oriol Lledó, expresident, hi ha molta gent, socis que fa anys i anys que sou aquí, i m'agrada recordar-me'n ara del Carles Amat, president, que amb la seva edat li ha sigut difícil seguir, però que ens va enviar tota la sort del món per aquest nou local que inaugurem. El Marcel Mauri, expresident local d'Òmnium a Badalona, el tindrem tancant l'acte. Però vull recordar també gent com el Joan Caselles, gent com el Salvador Simón, gent com la Carme Pedrós, gent que durant molts anys han fet Òmnium a Badalona i ara no hi són, i gent que hi són encara i que fa molts anys que treballen per aquesta entitat i per la cultura a la ciutat. I a més, una entitat que té una seu a Badalona, moltes seus a Catalunya i és estesa. A més, és prova socialista perfecta. Continuem aspirant a la plenitud. Fabra ens queda molt proper, quan siguem aquí, vinguem a visitar i a participar de les activitats que organitza Òmnium, estarem gairebé, pressentirem la flaire. Fa un any i mig vam començar aquest projecte que no només parla de joves, que també parla de cultura, que també parla de llengua, que també parla de país, parla d'educació. Al teu costat entre la gent on pots recalar sense preguntar. Tu cançó, fer-te una cançó d'amor. I aquí va fer el diccionari. Recordàvem com fa 10 anys, jo crec, vam inaugurar la seu allà al carrer de la Costa i abans estàvem al soterrani de Sant Josep, però en tots aquests llocs, en cadascun dels locals on hem anat fent feina, sempre amb la mateixa voluntat de treballar per la llengua, per la cultura, per la cohesió social en una ciutat com la nostra, en un entorn, en un Barcelonès Nord com és el nostre, on tanta falta fa que cada dia seguim compartint aquest projecte de drets, aquest projecte de llibertats, aquest projecte de construir un país que sigui més just, que sigui lliure, aquesta república de tothom i per tothom. I sabem tots els badalonins i les badalonines que aquesta feina ens en queda molta per fer i ens hem de remengar i hem d'anar a parlar i a parlar i a parlar i a parlar amb tots i totes els nostres veïns i explicar-los la situació d'injustícia que patim, explicar que hi ha bones persones que són a la presó, hi ha bones persones que són a l'exili. Aquestes actituds de fermesa d'en Jordi, dels presos polítics, dels exiliats, ells...